Estimada Marta, qué alegría saber de tú después de 30 años. Qué vos que te conte, ahora soy una dona de Castellar de 43 años que vivo a prop del mar. Busque trabajo para mantener la meva llar y hacer front a una hipoteca. Busque anar més enllà dels meus malsons. Has viscut per damunt de les teves possibilitats, ens diuen. De veritat? Alguns pot ser que sí, jo no. Quan tenia 18 anys vaig perdre mon pare. Ell era comercial i jo volia ser infermera. La seva malaltia em va marcar tant que vaig decidir estudiar alguna cosa relacionada amb ell, el que ell era. Vaig començar a empresarials i no vaig acabar. Després em van succeir treballs d'aquells que eren diuen minijobs. Jo treballo basurilla. Al cap d'uns anys vas aconseguir una beca per anar a estudiar a l'estranger i treballar en pràctiques. Vaig aterrar en Dinamarca, en Hisenda Pública Danesa. I quan vas tornar, diferents empreses de Castelló em volien per treballar. Des de la primera empresa on vas treballar de comercial fins a l'última, sempre vaig pensar que aquell era la meva vida. Disfrutava des del moment d'agafar el cotxe fins a la tornada a casa, 12 o 16 hores després de visitar restaurants, pubs i discoteques de la comarca, venent els meus productes. Era més que manobrista, mai mirava enrere, no sabia mal haver pres cap decisió. Ser infermera no em passava pel cap. Com vas tindre els diners per pagar l'entrada d'una casa, al costat del mar, ho vas pensar molt i molt. Però tenia treball, un contracte indefinit, treballava bé, era complidora i disfrutava de tot. Volia viure a prop de la platja, caminar amb els peus dins de l'aigua, gaudir del sol tots els dies de l'any. I em vas decidir una caseta amb un petit xapi a 200 metres de la platja. El dia que firmava la hipoteca em van oferir més diners. Diners per canviar-me el cotxe, per als mobles nous. Però vas dir que no, que amb la casa ja en tenia prou. Des de que vas firmar el 2007, el banc no parava de proposar-me ampliar el crèdit. Un cotxe nou, viatges de vacances. I sempre vas dir que no. I encara ho fan ara, ara que fa 2 anys llargs que no tinc treball, que no tinc ingressos. La casa la puc mantindre encara, perquè mai he viscut per damunt de les meves possibilitats. Ara estic a l'atur, no tinc cap ingrés. I el meu cotxe té 22 anys i no el puc canviar. Encara gràcies que passi la ITV. M'he fet fanàtica de la bicicleta i funciona per Castelló pedals. Tot siga per evitar les pujades de la gasolina. L'atur em va donar temps, molt de temps. Hores per estar tombada al sofà, per obrir l'ordenador i mirar ofertes, per enviar currículums, per fer treballs manuals. Ofertes de treball no hi ha. Possibilitats de fer-me autònoma o treballar sense cap mena de sou, més que les comissions. Aleshores, va ser quan vas decidir tornar a estudiar i ampliar opcions. Tornar a l'institut, ara, de formació professional. Torna a estudiar, estudia per ser auxiliar d'infermeria. Estic fent pràctiques en un ambulatori de Castelló. Abans, he estat en la residència d'ancians i a l'Hospital General. Tornar a l'escola va ser dur, però també enriquidor. Buscar objectius realistes que depenen d'un mateix, superar-me, col·laborar amb els companys per fer projectes. Em va crispar el xoc amb la diferència d'edat, sent molt jove, amb prioritats diferents. Recordava un ambient de classe més tranquil. Però també ha estat bé compartir classe amb gent més jove, que t'encomana la seva energia. Tornar a estudiar no em dona un treball, però ara tinc una nova il·lusió. Hi ha un món que veia passar a la tele. I ara torne a ell, amb més preparació, i noves amistats amb les quals compartis problemes. Algunes amb una situació idèntica a la meva, i d'altres de més joves, amb tota la seva vida laboral per davant, no tan cremades com jo. Escolte les notícies, els programes de debat, i me n'adone que mai podrem tornar a disfrutar dels drets sense haver de batallar per ells. Sí, estic al límit, però no vaig a vendre'm, ni a deixar de lluitar per allò que crec i per la meva família. Ara estic a punt d'acabar els estudis per segona volta. El meu currículum s'ha enriquit i hi haurà una altra rama on buscar treball, infermeria. 25 anys després, faré realitat la il·lusió que una vegada, de joveneta, vas tindre.